Arquitecturas. La Villa Barbaro, Villa di Maser, construida por el arquitecto Andrea Palladio en Maser, cerca de Venecia. Palladio es una piedra, es un punto de referencia clave. Lo que se quiere en todo el clasicismo es domesticar el paisaje. Entonces el paisaje está ordenado para que dentro desde tu casa tú veas el paisaje o ventanas sobre el paisaje, y es una sucesión de ventanas. Es una villa que pertenece a las obras de Palladio que se hacen en el campo y que se hacen ya en territorios agrícolas cultivados y que se le hace en el país de atrás, que se hace en el atrás de Venecia. Tiene también la relación con la pintura, la relación con Veronese. Veronese es un pintor también de pueblo que liga muy bien y que tiene mucho que ver con Palladio en los colores, no tanto en los temas, sino en la composición. Este es un magnífico interior, y después con esta división siempre para que el espacio solo sería un espacio monumental y poco vivible. Y en cambio el espacio con esta cornisa le da una escala humana, y uno en la escala humana se siente más confortable. El pintor mira con un ángulo más agudo, el arquitecto mira con un ángulo más amplio, si puede ser a 180 grados, porque mira la totalidad del espacio. El arquitecto mira el espacio, no mira plano, intenta mirar y entender el espacio en el cual está. Estas enfiladas, estas alineaciones, estas perspectivas interiores de los edificios, esto es muy palladiano, y después esto se recoge en toda la arquitectura francesa, toda la Rue de Rivoli, toda la arquitectura haussmanniana está hecha de una sucesión de enfilado de habitaciones colocadas una al lado de otra y con este eje y con un final. Y en Venecia hizo el Redentore, hizo la fachada y un grupo de cosas, pero fue al final de su vida y no había salido nunca. Esta es la gracia de esta situación, o sea, cómo gente de pueblo puede llegar a ser gente universal. Se puede decir que es el padre de alguna manera del clasicismo normativo y del neoclásico de alguna manera, y por eso se convierte de algún modo en el arquitecto más importante o con más influencia en la historia de la arquitectura. Arquitecturas. La Casa Sugimoto. Quan vaig per primera vegada al Japó, no solament com a arquitecte, sinó per primera vegada absoluta, és aquell moment tan àlgid de la Barcelona preolímpica, pocs anys abans de l'eclosió. Estem en una àrea en la qual queden només alguns vestigis de lo que podríem considerar els orígens d'aquest sector urbà, i la casa apareix gairebé com una circumstància pretesa per algú que ha fet un gran esforç, un esforç militant per mantenir-la allà on era en el seu moment d'origen. Això seria la unitat base, no? Una persona estesa, i aquesta és la manera d'unir. Amb aquesta fórmula pots arribar a l'infinit, no? Sempre es generen proporcions gairebé quadrades sense ser-ho del tot. I el tatami, que és aquest material delicat però al mateix temps resistent. En un projecte que vam fer a Osaka, vam partir d'aquests principis de la modulació, es va portar a terme amb un sistema no gaire diferent, no gaire llunyà, el que podem haver vist amb la Casa Sugimoto. No estem veient un tatami real, ni estem veient altres materials com papers, sinó que es tracta en aquest cas d'una moqueta o es tracta d'un metall treballat com si fos amb una fusta. Aquesta és la màgia de les guies fetes simplement amb un petit reforç a la fusta, que gràcies a la manca de pes permeten que sempre desllici perfectament una superfície que en el fons gairebé amb un dit pots arribar a moure. L'explosió final de llum i color que significa el jardí. El jardí japonès és una meravella, jo crec que aquest sí que és inagotable com a font d'inspiració. La natura
domesticada per l'home, no? I sobretot amb una petita participació d'algun element arquitectònic que ajuda a que el jardí no sigui simplement una expressió de la vegetació. Arquitecturas. La Escuela de Bellas Artes de París. En certs moments inclús vaig tenir la tentació de ser pintor. Vull dir, però al final, a més de cantar per l'arquitectura, perquè em va fer l'efecte que pintant no me n'en sortiria. Això és realment el Palais de Beaux-Arts i aquest és en Duvant, que és l'arquitecte que se'n va a Roma 5 anys becat per estudiar l'arquitectura clàssica, l'arquitectura antiga, es descobreix en el segle XIX i es comença a posar en valor. Bueno, el Goethe t'explica que en el seu viatge a Roma, que es passejava en el Foro Romano entre els camps d'escarxofa. Intenten, diguéssim, recuperar tota aquesta arquitectura i el coneixement i l'art antic i traslladar-lo cap aquí. I l'École de Beaux-Arts té un èxit extraordinari. Al principi no s'imparteix arquitectura, però després s'acaba impartint arquitectura. Per sostenir la coberta, aquí apareix una arquitectura de fosa clàssica del segle XIX, que és quan s'inventa l'arquitectura en ferro, vull dir, sobreposada en aquest palau. El que es pretenia és que els estudiants d'art ho poguessin aprendre tot i dibuixar-ho tot. És quasi com un magatzem a la vista d'obres d'art. Aquí apareix també Trompe-l'œil, unes pintures pompeianes, inclús perquè els estudiants tinguin coneixement dels materials, l'escala té tota la tipologia de marbres possible. Allà s'asseien amb una pedra o amb fons i començaven a dibuixar el natural gens amb el cavallet posat, tot això. Vull dir, ells pintaven dintre l'edifici, però no amb el concepte de taller, sinó el concepte més bé museístic. París es converteix en el centre del món en aquells moments i això arrossega tots els artistes. El Bauhaus el que fa és recollir una mica la història dels Beaux-Arts i col·locar-ho, diguéssim, dintre de la modernitat, no? Però des del moment que l'escola desapareix, aquesta conseqüència no continua, vull dir. I llavors hi ha una ferma separació entre el que són les arts aplicades, com diríem aquí, els Beaux-Arts, i l'arquitectura. Això és la gran cour d'honneur on es donen els títols d'arquitectura. Amb això els francesos han pogut mantenir bastant bé les tradicions i aquí es fa l'entrega de diplomes amb una cerimònia molt formal. Arquitecturas. La estación de Saint Pancras. Conocí la estación de Saint Pancras antes de ser arquitecto, pero desde luego la vi con mucha frecuencia ya siendo arquitecto y viviendo en Londres. Estas imágenes han sido muy evocadoras, ¿no?, de tiempos pasados en general, ¿no?, de aquella época fantástica de los viajes en tren, ¿no?, de la aventura de viajar. Toda esta zona pues la conozco, he pasado muchas veces por delante, ¿no? Me he fijado muchas veces en esta enorme masa abandonada, ¿no?, de eclecticismo neogótico. Los ingenieros ingleses conquistaron, ¿no?, los espacios y además lo conquistaron a partir de un dominio de la técnica y la industria. Realmente modelaron en gran parte nuestra manera de entender la técnica constructiva. Una de yo creo, de los estilos más marcadamente románticos de la época victoriana, ¿no?, con el eclecticismo gótico o neogótico. El nombre gótico era realmente por convencimiento de la honestidad de los lenguajes del gótico a la hora de resolver los problemas arquitectónicos y constructivos, más allá de su componente decorativa, que es probablemente
ahora la más llamativa, ¿no?, frente a nuestras arquitecturas más limpias, más desprovistas de decoración. Su lenguaje historicista oculta también algo de lo que es, ¿no?, porque esta imagen casi de fortaleza romántica oculta esa función tan, digamos, tan elemental, ¿no?, y de un hotel de viajeros. Cuando uno ve estas escalinatas, uno entiende que ha sido Gran Bretaña el lugar donde han surgido los movimientos arquitectónicos relacionados con la tecnología constructiva, ¿no? El high-tech británico no podía haber salido de otro sitio, ¿no?, que de un lugar en el que cosas como estas ya se habían construido. Arquitecturas. La Ópera Garnier. La ópera de París, la ópera Garnier, como se llama, la conozco bastante porque durante 16 años estuve haciendo, por cuenta mía, un estudio sobre teatros de la ópera. Lo que es fantástico de este vídeo es estas imágenes en las que se da a conocer la apertura de la Avenida de la Ópera de Haussmann, que se hace precisamente para conectar la ópera con el Louvre. O sea, que se hace es una conexión de, digamos, siguiendo la tradición de las grandes operaciones de mucha menor escala que se hicieron en Roma, pues no sé, con el Papa Sixto V. Esta juxtaposición de volúmenes distintos, que es un poco difícil. En cambio esta, yo creo que está muy bien esto. Incluso yo creo que cuando dice que tuvieron que subir esta parte, pues me parece que fue una suerte. El vestíbulo es apoteósico, de una grandeur que casi cae un poco, puede caer hasta en el ridículo, de apoteósico que es. Pero yo creo que es estupendo. Todo esto es profundidad de escenario. Mira dónde está la sala, allí, ¿no? Es una enorme profundidad de escenario, que aquí lo ves, ¿no?, que coge todo esto. Lo que es, para el gusto menos acertado de estas partes públicas, es la sala en sí. La sala en sí yo creo que falla el intento del arquitecto ahí. Vamos, yo no quisiera caer en chauvinismos, pero yo de mi estudio de 16 años de teatros de la ópera llegué a la conclusión que la mejor sala del mundo era el Liceo de Barcelona. Y los gobiernos a veces tienen dinero, a veces no, a veces hay alguien que dice ¿para qué gastar tanto dinero en esto?, etcétera, ¿no? Y la verdad es que, claro, a Napoleón III se le complican mucho las cosas al final del reinado y no tienen tiempo de acabarlo, y lo acaban después, o sea que él no lo inaugura. Es un edificio que tiene cívicamente una gran importancia. Arquitecturas. El Familisterio, una ciudad radiante del siglo XIX. El fet de que el propietari d'una empresa vulgui fer un palau perquè puguin habitar-lo els seus treballadors ja diu molt, no?, a favor de què volia aquest home. El Godin era un seguidor del socialisme utòpic i ho va portar fins a les últimes conseqüències, fent inclús ell d'arquitecte, muntant aquests blocs de vivenda social, més que blocs, una petita ciutat. Aquí el tenim. Era deixeble d'un visionari, del Charles Fourier. Aquí hi ha com una espècie de mòdul, aquí es veu bé, de la finestra, i això serà tantes peces com siguin necessàries per la família. Aquí està plantejat quasi d'una forma natural. Vull dir, quan necessites una altra habitació, es tapa un envà i es posa un altre. Les institucions, almenys aquí,
Jo trobo que fan una aposta valenta per fer una arquitectura social molt digna, moderna, avançada tecnològicament. El promotor privat va per darrere, però veu quin és l'objectiu. Nosaltres estem desenvolupant alguns projectes de vivenda social, és un concurs que vam guanyar una mica d'una manera similar al que estem veient aquí, o sigui que hi hagi temps, que hi hagi espai, que hi hagi llum, que hi hagi ventilació, amb una sèrie d'espais que moltes vegades són simplement llocs de pas per anar ràpidament al pis. A la universitat s'estudien aquest tipus d'edificis, però potser es passen per alt algunes experiències que, a més, han canviat el curs del pensament, que d'aquesta manera sí que et fas càrrec de quin tipus de comunitat i de com és l'edifici. Aquest és un cas que segurament va canviar la vida de moltes generacions, i tot gràcies a un projecte i a una arquitectura. O sigui que hem de seguir somiant amb que la nostra feina pot arribar a canviar en part el món. Arquitecturas. El Auditorium Building de Chicago. Fa uns 10 anys vaig viatjar a Chicago, anava a conèixer Frank Lloyd Wright i vaig trobar moltes més coses que Frank Lloyd Wright. Primer, una ciutat elegantíssima, després una ciutat que és el paradís de l'arquitectura, i hi ha el Sullivan, el mestre de Wright. Em va agradar molt l'auditori, el Teatre de l'Òpera, perquè era un edifici magnífic, a escala americana, immens, com tot el que ells tenen, gran, no? L'edifici arranca amb un granet vasto, tallat, grans blocs de granet, i verdaderament és que sembla que està tal com ha sortit de la cantera, sense desbastar, en brut, en grandíssims blocs. I a poc l'edifici va treballant la pedra cada vegada més polida, més aplacada, altres gruixos, i la va estructurant ja al nivell de cornises, i va estructurant tota una façana. Però té aquesta cosa salvatge, no?, del material, i jo crec que és una condició dels pioners. Aquesta urbanitat de l'edifici front a la ciutat, construint un tros de ciutat, quan no és molt normal, perquè normalment aquí els edificis surten d'aquella manera i a vegades no ajuden. En canvi, aquest edifici ja es veu, fa carrer, fa plaça, fa ciutat. El primer edifici que havia tingut llum artificial a la història, no? I dintre la sala, magnífica, immensa, mils de localitats. I la bombeta és la bombeta absolutament de vida d'aquelles grans, els filamentos, que es veuen els filamentos molt dintre de carbono, i que és un objecte absolutament funcional. I és el reflexe de la bombeta en el portalàmperes el que dona aquesta qualitat de luxe. I és una senyora bombeta que ara no ens atreverien a posar-la aquí a sobre aquesta habitació. Aquí veiem els arcs concèntrics que deuen donar aquesta bona condició acústica. També aquesta condició com quasi de la cavea romana, d'un teatre. Són espais que aquí estem acostumats a que siguin espais dedicats a l'esport, les graderies laterals immenses, perquè la gent se senti, és un teatre pel poble, i a més té aquest sentit. Això és una catedral de l'arquitectura. Això és arquitectura en majúscules. Arquitecturas. La sede de la Caja Postal de Ahorro Real e Imperial de Viena, construida por Otto Wagner entre 1903 y 1906.
Vaig visitar la caixa d'estalvis de l'Otto Wagner a Viena fa 5 anys. L'Otto Wagner, en aquesta Viena decimonònica del Ring, Biedermeier, burgesa, plena d'ornamentació i de luxe, el que projecta és un edifici molt més lligat als ferrocarrils, als metros, als tramvies, un edifici més màquina, més metropolità, que anuncia com serà l'arquitectura del segle XX que llavors està començant. És un dissenyador que comença a fer edificis i que la seva aspiració, i per això té la sort que li encarreguin el metro de Viena i les estacions, la seva aspiració és projectar ciutats. Aquestes maquetes són molt explicatives perquè veiem les dues fases de l'edifici i veiem l'operació més important que fa Otto Wagner, que és eliminar gairebé tots els elements de monumentalitat, mantenir només aquest més escenogràfic, que és aquesta mena de parament més àulic, més monumental. Aquesta marquesina, també un element molt de transició, anuncia el que trobarem. Després d'aquesta escalinata àulica, entrem en aquesta joia espaial, que és molt complexa, perquè no solament és una coberta de vidre, sinó que són dues. Per tant, és realment interessant aquest invent. No és només una estació o un mercat, és alguna molt més complexa. És un edifici que ha tingut molta influència. És un edifici que, per exemple, el trobem gairebé calcat en obres d'Arata Isozaki, de l'arquitecte japonès. Això que veiem aquí, aquest interior de vidre, que és un interior també high-tech. Aquest documental permet acabar d'estructurar l'experiència de la visita i entendre molt més a fons el projecte, i veure, per exemple, la decisió magistral d'Otto Wagner d'haver renunciat a la gran cúpula de vidre que hagués sobresortit a la façana i que hagués marcat un gran eix molt acadèmic, molt beaux-arts, molt tradicional, i en canvi haver-la eliminat i haver posat èmfasi en l'escala, a comprimir aquest espai ple de llum que col·loca en l'interior. Arquitecturas. En Barcelona, la última obra civil de Antoni Gaudí, construida entre 1906 y 1912, la Casa Milà. Nosotros de niños íbamos con las amas de la mano paseando por el Paseo de Gracia hasta llegar a la calle Provenza, donde había un edificio muy feo de la época del mal gusto, que era la Pedrera de Gaudí. Y claro, yo empecé a apreciarla cuando ya era estudiante de arquitectura en los años últimos 40, primeros 50. Mi socio, Alfonso Milà, que estudiábamos juntos, él era sobrino de Perico Milà, el que hizo la Pedrera. Y fuimos donde Jujol a decírselo, y Jujol nos miró horrorizados y dijo: no parlen d'aquests burgesos, furioso contra los Milà, porque habían dejado la famosa obra del maestro, la habían dejado sin acabar, porque los Milà se habían hartado de Gaudí. Fue a la señora, a ella la que no le gustó. Y lo peor, lo más grave, es que al cabo de 10 años de haber hecho todo el interior que hizo Jujol con Gaudí, con todos los muebles y todo, esta señora lo deshizo todo y lo hizo lo que ella llamaba estilo francés, que es terrible. Usa mucho las bóvedas catalanas y todas estas bóvedas de ladrillo y toda esta construcción de ladrillo. Y aquí utiliza una idea suya más avanzada, que es el arco parabólico, pero en cambio con la tecnología tradicional catalana. El neogótico coge con mucha fuerza en Cataluña, porque los países, cuando quieren definirse en su nacionalismo, y este nacionalismo lo tiene Cataluña, recurren arquitectónicamente a las épocas de gloria suyas. Entonces Cataluña tiene la suerte, la coincidencia, de que el estilo de moda en Europa en ese momento es el neogótico. La influencia del neogótico en Gaudí, que es muy evidente, creo que en la Pedrera ya ha desaparecido y es absolutamente original. Y yo creo que esto se nota, y para mí, desde luego, es la mejor obra de Gaudí.
Arquitecturas. La Bauhaus de Dessau. El Gropius, i concretament l'edifici de la Bauhaus, és un element fonamental en la història de l'arquitectura moderna. L'idea de fer una escola de disseny basada en la superació de l'artesania i, en canvi, amb l'aplicació dels principis de l'art als nivells culturals en la fabricació seriada d'elements, és una posició molt moderna. Jo, desgraciadament, vaig ser estudiant a l'època pitjor del franquisme i tot això no tan sols estava absolutament desconegut, sinó que estava prohibit. La primera vegada que vaig sentir la paraula Gropius va ser en una classe de materials de construcció, parlant que ara hi havia el costum d'utilitzar molt vidre en la construcció, com un arquitecte, un tal Gropius, que ho havia fet moltes vegades. I vam anar investigant els estudiants, no els professors, i vam anar veient que Gropius era un dels arquitectes fonamentals en la fundació del moviment modern. Si no es coneixia Gropius, menys es coneixia Josep Lluís Sert i el Gatbach i tot el moviment arquitectònic de la República. En realitat no es coneixia l'arquitectura moderna internacional perquè se suposava que la versió espanyola d'aquesta arquitectura era l'arquitectura que es va fer durant la República. Va ser el 48 o el 49 que es van començar a obrir una mica les portes i vam començar a comprendre que tot el que ens havien ensenyat a l'escola era una enredada i que tota l'arquitectura contemporània ni tan sols hi era. Bé, això és una de les propostes formals més importants i més transcendentals, que és la paret de vidre, una cosa que el propi Gropius havia assajat en unes fàbriques anteriorment i que aquí prova una rotunditat i una integritat total. L'altra cosa divertida de la Bauhaus és les diversions que organitzaven, perquè realment no era només un lloc de treball i d'estudi, sinó un lloc de realitzacions d'un principis de happenings, que eren en realitat les festes del Bauhaus. Les fotografies de la gent, dels nois i noies de la Bauhaus i dels professors, que també tots eren molt joves, en les festes, és un document de modernitat molt important. Arquitecturas. La Casa de Vidrio. Bé, jo vaig tenir la sort immensa de visitar aquesta casa quan, no sé si encara és així, però quan vivia una família, una casa absolutament en funcionament. On obries els calaixos i trobaves els mitjons de la família que hi vivia. Sembla que vam anar a l'Oriol Bohigas i en Federico Correa, que Mustafa Nés, obríem els calaixos i tot això. Bueno, escolta, aquesta gent aquí té la roba interior, no ho sé. La casa del Pierre Chagot és un cas molt especial, no? Perquè pràcticament és un arquitecte d'una obra. Es consagra amb una obra. El talent de fer una casa de vidre, que pràcticament tot ella és de vidre translúcid, o sigui que no ho veus a l'exterior. A sobre d'això és com tracta l'estructura metàl·lica de la casa, com tracta les escales, com tracta la biblioteca i com tracta els mobles. Tapisseries molt riques sobre aquests mateixos mobles. O sigui, aquesta barreja de fredor i de cosa calenta i tàctil. Això està jugat amb un talent immens. Això és aquelles cases que té tant mèrit el client com l'arquitecte, de confiança total i d'amor. En el moment en què tantíssims burgesos francesos estaven fent unes cases absolutament clàssiques, carregades, cursis, carregades de mobles antics, doncs hi hagués una minoria que girés al món també del surrealisme, era una minoria de poca gent però molt important, no? Doncs que pogués fer-se una casa tan radical i tan fins al final. Que és una casa absolutament artesanal, no hi ha ni una sola peça estàndard. Començant per com es posa el maó de vidre, fins com es treballen aquestes bigues de ferro, fins als mobles, és absolutament artesanal. A mi em fa molta gràcia l'utilització d'aquestes tapisseries tan descaradament art déco i tan
ornamentades, per entendre'ns, no? En aquesta... que em sembla que hi van perfectament, no? Que no podia de cop continuar amb la simplicitat tot el reste i fer una tapisseria llisa. Una porta d'aquestes és una obra en si mateixa, no? Arquitecturas. La casa de Jean Prouvé. El gran atractiu d'en Jean Prouvé per mi és la innovació que va introduir amb tota la seva feina. És a dir, era un inventor, un pioner. Totes les seves construccions utilitàries de després de la guerra, on va intentar modular, prefabricar, inventar materials nous, va treballar amb alumini, va treballar amb xapes plegades, cosa que era una novetat. I gairebé va inventar un tipus arquitectònic per l'estructura. La qualitat d'aquest espai, no? És a dir, l'entrada de llum per tot arreu, la integració de la natura a l'arquitectura, que és un dels aspectes més singulars de casa seva, com la natura penetra completament en l'interior de tot. Aquesta maqueta és molt expressiva de lo fàcil que era construir a la seva manera, no? És a dir, és tot ben pràcticament prefabricat i només cal fer un muntatge molt senzill. Fa uns 70 anys, o sigui, cap allà als anys 40 o 30, va anar a una empresa a oferir uns prototips de construcció modular i tothom li va dir sí, això està molt bé, però l'any 2000. I el seu comentari va ser lacònic i amic i se me'n fot l'any 2000. La senzillesa amb què ho fa tot, la manera tan elemental i tan pura que té de projectar, és únic. És un cas molt poques vegades trobat, no? No veurem massa construcció. Fixa't, aquesta coberta mateix, quina preciositat, no? Le Corbusier sempre deia que amb la seva personalitat hi era tot, l'arquitecte, l'enginyer i el constructor amb una sola persona. I un reconeixement que ve sobretot del Corbusier, algo vol dir, no? Arquitecturas. El edificio Johnson. Una de las obras maestras del arquitecto americano Frank Lloyd Wright. Nosaltres vam ser la primera promoció que vam anar als Estats Units a viatge, no? I de Chicago vam llogar un cotxe per anar a Racing, que és una ciutat que està a uns 40 quilòmetres de Chicago. I de sobte et trobes amb un aconteixement importantíssim que es veu de tots llocs. És com arribar a París i veure la Tour Eiffel. L'edifici, evidentment, per fora és quasi una fortalesa, no? És un edifici molt tancat. I de sobte et trobes una alçada de 12 metres amb aquests capitells enormes, aquestes columnes finíssimes i una llum molt misteriosa. Aquests tubs epírics creen una llum molt especial i, a més, creen una textura vítrea que un vidre pla mai pot acabar aconseguint. Crec que això una mica és un record dels vidres emplomats que havia utilitzat Wright a la seva època de joventut, encara en ple segle XIX, quan feia les cases les famoses Prairie Houses. És un edifici molt fàcil d'explicar en maqueta perquè és un edifici molt senzill de concepte.
Jo crec que l'arquitectura, com més senzilla és el concepte, més excel·lent és. El que passa que el concepte senzill sempre és el més difícil de trobar. En aquest cas, és un edifici tecnològicament molt complex, però en canvi el concepte és senzillíssim. És un bosc de columnes amb una superfície vítrea a sobre i un tancament. El Wright és un arquitecte que neix en el segle XIX, a 1865, és a dir, per donar la referència, és l'any que encara aquí a Espanya regnava Isabel II. Té una capacitat de reinventar-se cada X anys i d'aferrar-se una altra vegada a la realitat del moment, que fa que de sobte aparegui com un dels arquitectes més importants de l'arquitectura moderna, quan això, l'arquitectura moderna, era una revolució arquitectònica que havien fet uns arquitectes europeus molt més joves que ell, reservant, diguéssim, la paraula geni a aquestes persones que d'alguna manera han incidit en el transcurs de totes les disciplines, de la ciència, de les arts. Realment, Wright és un geni, i repeteixo, dels pocs genis que hi ha hagut a l'arquitectura. Arquitecturas. El Palacio de Recepciones y Congresos de Roma. Estamos con un arquitecto, un gran arquitecto, muy individualista, con una gran personalidad, sensible, participando de un momento histórico complejo, difícil. Solamente en Italia un personaje tan payaso puede llegar a ser dictador. Es una particularidad italiana porque realmente parece de cine cómico. De todas las arquitecturas llamadas fascistas o dictatoriales, tanto la alemana, que es una especie de copia, pastiche, porque Hitler mandaba a la gente a copiar París, mal, y la franquista es una arquitectura de pueblos. La arquitectura fascista italiana, en cambio, es una arquitectura buena, porque es una arquitectura racionalista y que tiene valor estético en sí mismo. El rectángulo general y el cubo que Libera proyecta. Y esta volumetría, esta abstracción, es lo primero que hay que saber leer para entender una arquitectura y sobre todo una arquitectura monumental. Ciudad y monumentos urbanos que son monumentos públicos. Y este es un arquetipo porque está hecho realmente pues, de formas abstractas y funcionando bien. Este despiece de pared es de una gran actualidad, este se ha retomado después los arquitectos actuales con estas horizontales finas y esta división, esta estereotomía. Y está bien resuelta la escalinata, el plano, la colocación de la columna, la vuelta a escalinata del otro plano y la pared de vidrio que está retrocedida. El vocabulario racionalista no da para hacer una ciudad. Da para hacer un monumento, da para hacer una obra aislada, pero no da para hacer miles de viviendas. Miles de viviendas racionalistas son un desastre y es la ciudad monótona, es la ciudad aburrida, es el suburbio y que es la arquitectura que se incendia en París. Porque la arquitectura que repite un elemento y que lo repite siempre igual, se asimila y la gente piensa que está viviendo en un cementerio, que está viviendo en un sitio de muerte. La combinatoria, la probabilidad es la modernidad, lo sabemos en matemáticas y en todo. Es la modernidad. En cambio, esta repetición es, por muy moderno que sea, pertenece al pasado. Arquitecturas. El Centro Municipal Sainatsalo. El primer contacte personal amb l'arquitectura de l'Alvaralto el vaig tenir acabada la carrera, l'any 65. El nostre viatge de final de carrera va ser als països nòrdics i sobretot a Finlàndia i sobretot per veure l'Alvaralto. I un dels primers edificis que vam veure va ser l'Ajuntament de Sainatsalo. La primera imatge que se'ns vindria al cap pensant a l'Alvaralto
és el que es va dir arquitectura orgànica, una arquitectura plena de curves, de formes més o menys de la natura, etc. Si veiem els seus treballs en vidre, entenem ben bé el que vull dir, no? És veritat que part dels seus edificis contenen formes d'aquest tipus. Però a Saint Nazzalo no hi ha ni una sola corba. Quan l'Alvarado treballa en vidre, fa això. Quan l'Alvarado treballa en fusta, pot solucionar l'entrega entre un pla i una pota amb aquesta forma que només pot explicar a partir de la fusta. Té una obra mai repetitiva, però mai divergent o anàrquica. Em va aprenent i va posant tot el que ha après en l'obra pròxima, a l'obra següent. I si tu agafes, què sé jo, el centre de congressos d'Helsinki, de les últimes, està ple de làmperes, manetes, coses que ja estaven en aquest edifici. Va visitar Barcelona. I amb aquest món actual on els arquitectes s'han tornat tan antipàtics, l'Alto és un record gratificant, un arquitecte absolutament vitalista, bevia moltíssim, li agradaven les dones, li agradava el Mediterrani, li agradava pintar, i la seva visita a Barcelona va ser una visita històrica. I jo penso que l'arquitectura de l'Alto és sobretot una arquitectura per la gent que hi viu. Arquitecturas. El convento de la Tourette. La primera vegada que vaig anar a la Tourette, mira, era l'any 64, encara no havia acabat la carrera. I recordo molt impressionant l'arribada, l'entrada per l'església. Jo anava a la meva càmera, àdhuc amb un trípode, i a darrere meu es va tancar la porta i va fer un cop, amb una gran reverberació. Em vaig quedar molt impressionat pel soroll, per l'espai, perquè el soroll em va fer veure l'espai d'una altra manera. I esclar, em vaig veure impotent per captar-ho allò amb una càmera. O sigui que va ser realment una entrada molt dramàtica. Dibuixava molt i escrivia bastant. Le Corbusier era una persona molt intel·ligent i pintava molt, i va pintar fins als finals de la seva vida. El qual es nota amb la seva arquitectura. Tenia una gran preparació plàstica. Sent molt jove, es va oferir a projectar una casa per un professor d'ell, i el professor li va dir, però vostè què sap de fer una casa? I diu, miri, jo sé com és una flor, i el que sap com és una flor sap com és qualsevol cosa. En la mesura que la tècnica permet aixecar l'edifici del terra, doncs ell diu, alliberes el terra per una banda i ocupes el sostre per una altra banda, d'alguna manera has fet el miracle que un edifici posat en un lloc fa que al final tinguis més espai que tenies abans. És una mena de trampa que Le Corbusier, que era un gran publicista. I aquí, aquest dibuix es veu perfectament com el primer dibuix de Le Corbusier. En realitat, ell contempla els piloters i contempla una rampa que pugés a dalt, com si el més important d'un monestir fos pujar a la coberta. Aquesta ascensió fins al cel, que seria la coberta. Això va ser l'any 74, quan el meu fill tenia 5 anys. En el que es veu un dels moments més dramàtics de l'edifici, que és el lloc aquest on l'edifici torna a girar, de manera que ja inclús li cap una planta més, com es veu, i que ha d'arribar a terra amb uns pilars francament esvelts. Aquesta església tota de formigó, amb aquesta plasticitat dels colors bàsics amb els que utilitza tant per les entrades de llum del coro com per aquí, per la cripta, realment és un contrast que probablement em va produir aquell dia, aquella primera vegada que vaig entrar per aquí, l'any 64, aquella sensació que encara em costa d'explicar. Arquitecturas. Los gimnasios olímpicos de Yoyogi. La
l'estiu vaig estar 15 dies pel Japó i vaig tenir ocasió d'anar-hi. Aquests són els meus fills, que els vaig fer sortir amb una imatge d'un edifici, serveix com de teló de fons i fa el reflexe del pavelló principal. Hi ha una obra d'enginyeria increïble. No sé si fins a quin punt en Tange o fins a quin punt en Suboi, que era el seu enginyer, però el cert és que entre tots dos van fer una gran obra. Veiem una estructura de dos grans barres tensades potentíssimes, separats, si no recordo malament, algo més de 2 metres, i arranquen en paral·lel per cada costat, però quan arriben al gran pila de formigó, en aquell moment comencen a obrir-se per facilitar que en la part central de la gran nau hi hagi uns 15 o 20 metres de separació per una gran entrada de llum. Els grans cables, quan arriben a la part on hi ha el públic, s'obren per fer aquesta entrada de llum i s'aprofiten aquests llocs per fer-hi les entrades, els accessos de públic. La construcció va ser un altre aspecte, en la meva opinió, fonamental d'aquest edifici, perquè era innovació total, és a dir, edificis penjats i tensats com aquest, al món potser en aquell moment n'hi havia 3 o 4. Bàsicament és que era el gran moment perquè el Japó s'incorporés a la modernitat. El que més sorprenent és de tot això és la manera tan intel·ligent com van conjugar la tradició i la modernitat. Tange, quan jo estudiava, era la referència. Això et queda, això vulguis o no, al cap dels anys, un moment donat surt i has de tenir ja com la facilitat per reinterpretar aquest tipus d'arquitectura. Hi ha teranyines que es pengen, que són exactament, tenen una forma molt semblant a aquesta. Si ens imaginem que deixéssim caure un llençol tensat, també ens agafaria formes molt semblants amb aquestes. Arquitecturas. La Escuela de Arquitectura de la Universidad de Oporto, construida entre 1985 y 1996 por el arquitecto Álvaro Sisa. Jo vaig conèixer l'Álvaro Sisa fa moltíssims anys, quan jo era estudiant d'arquitectura, i tinc el privilegi d'haver visitat gairebé totes les obres amb ell. Amb una visita que vam fer també una sèrie d'amics d'arquitectes a Oporto, el vam trucar i ens va venir a rebre i a acompanyar per l'escola. Jo no recordo si era vacances o era un dissabte o diumenge. La qüestió és que l'escola estava absolutament buida. I clar, ell, que és una persona en què la seva arquitectura està molt pensada per ser viscuda i sempre està parlant de que la gent és el complement de la seva arquitectura, estava una mica com nerviós i s'estava excusant tot el rato que veiéssim l'escola, tot l'interior, les aules, completament buits sense la vida dels estudiants. És un repte per ell, sempre ho diu, que de la tradició saltar a la innovació, perquè la tradició vol dir que utilitzes espai, utilitzes materials, utilitzes tots uns instruments que ja s'han fet, però clar, has d'innovar. Llavors, aquest repte és el que ell sempre busca. I ho busca d'una manera com si no li costés gaire. Jo, vaja, és que quan veig la seva arquitectura m'agafa com una enveja tremenda. Amb els dibuixos de l'Álvaro Sisa, que dibuixa meravellosament bé, però no perfectament, o sigui, no és la perfecció, sinó que és aquell traç dubtós, moltes vegades, el que busca, dibuixa amb una certa imperfecció, però que al final acaba sent molt significatiu d'aquella arquitectura que vol fer. Viure als edificis del Sisa ha de ser, i sobretot en aquest cas pels estudiants, ha de ser una experiència arquitectònica de vida i de coneixement.
Arquitecturas. El Centro Georges Pompidou. La primera vegada que vaig estar en el Pompidou devia ser molt poc després de la seva inauguració i he de confessar que ara m'agrada molt més que aleshores. La proposta de l'edifici del Pompidou, a més d'una imatge formal molt novedosa, era una concepció museogràfica molt nova, d'edifici obert, de planta lliure, de magatzem d'art. El Pompidou es pot entendre també com a anticipació dels grans centres comercials. Estic pensant en un IKEA, estic pensant en els grans supermercats, etc., que són enormes espais on tota una mercaderia és exhibida, és ordenada de maneres diferents i on la multitud passeja i transcorre. I el Pompidou jo crec que un dels èxits de la seva permanència deu ser l'èxit que tenen a la implantació en el lloc. Una altra cosa que en la filmació m'ha interessat molt és veure lo bé que el Pompidou, com a caixa edificada urbana, es fon amb el context del París del XIX, com l'edifici arriba a terra, com constitueix carrer. És realment, en aquest sentit, exemplar com s'ha integrat, i s'ha integrat perquè l'edifici tenia alguna cosa, tot i la seva imatge de còmic o de manifest, tenia alguna cosa d'intemporal, que és una qualitat que és imprescindible a qualsevol obra d'art i en l'arquitectura encara més d'una manera més urgent, perquè els edificis duren molt de temps i a més estan en l'espai públic. Jo crec que el Pompidou, tot i lo figuratiu que és, com a expressió formal, s'està demostrant 30 anys després que també té dosis d'intemporalitat. Arquitecturas. Satolás TGV, un monumento en pleno campo. Creo que vi la estación pues hará unos 4 años. La estación misma se mostraba como un verdadero hito en sí mismo. Era la búsqueda del espacio vacío. Realmente fue curioso, fue muy interesante la visita. Calatrava tiene esta peculiaridad de ser de los arquitectos que reconocen de todo este nuevo, podemos llamarle formalismo en arquitectura, que está afectando, yo creo, a la obra de mucha gente hoy en día y hasta su repercusión pública. Reconoce, digamos, abiertamente esta voluntad escultórica en su obra, ¿no? O sea, este componente escultórico de una manera abierta expresa, o sea que es un formalismo deliberado, ¿no? Y eso obviamente pues, afecta a todas sus obras y yo creo que afecta directamente al éxito popular de sus obras. En el caso de la obra de Calatrava, que resulta que es inimaginable explicar estos proyectos si no es con maquetas. Además, su obra ha sido muy bien contada con algunas series de maquetas. Es un hombre muchísimo más admirado por la mayoría de la gente y la gente de todo tipo, incluida la que le hace los encargos. Que por sus colegas, ¿no? Es un hombre también probablemente mucho más admirado fuera de España que en su propio país. La arquitectura ha entrado en el mundo, digamos, del mercado de las sensaciones, casi como disciplina artística, ha adquirido una relevancia pública que antes no tenía. Yo sigo pensando que lo importante no son los arquitectos, sino las obras. Y que lo que debe ser juzgado no es tanto las firmas, sino los proyectos concretos.
Arquitecturas. Charléty, un estadio en la ciudad. El estadio de Charléty lo vi por primera vez hacia el año 2000. Cuando vi el gran espectáculo de Charléty, aunque no había ido a proceso para ver Charléty, vi claro que era una obra que tenía que ir en el museo. Estamos preparando el Museo de Arquitectura de Francia y concretamente las galerías modernas contemporáneas de las cuales soy comisario en la actualidad. Hay una sección que trata de las metáforas de arquitectura y hemos incorporado claramente la obra de Godin en esta sección. De hecho, esta pieza recordaría muchísimo la obra de Viollet-le-Duc. Son arquitectos de la generación esta que en Francia aparece entre finales de los años 70 y principios de los años 80, que renuevan la arquitectura francesa a partir de la reflexión sobre la ciudad, sobre cómo se coloca un edificio en la ciudad. Es una persona que reflexiona mucho sobre el mundo natural. Él había sido marino, entonces reflexiona también sobre todo el mundo del mar y sabe incorporarlo muy bien a la arquitectura. El padre es un señor que puede realmente hacerle ver todas estas observaciones naturales y todo este mundo que viene de otras ciencias, como el mundo del mar y los barcos. Y supongo que la aportación del hijo al padre también puede ser muy útil, como una renovación constante. Todos los mástiles de lo que sería la tribuna principal van colgados a la manera de los barcos, mientras que la cubierta en las gradas primera y segunda, aquí se ve, estos van realmente como los barcos, mientras que estos se aguantan desde abajo. Aquí podemos ver cómo realmente respira, se crea una grieta entre la cubierta y lo que serían las gradas del edificio, y las gradas primeras y las gradas segundas, que realmente favorecen ver la ciudad, ¿no? O sea, que hay 20.000 espectadores y, sin embargo, nosotros estamos viendo el edificio de detrás y estamos viendo lo que sería el bosque o el campo que tenemos detrás. Arquitecturas. Las termas de piedra. Està a les termes del Peter Zumthor. Fa 4 o 5 anys amb 20 estudiants de l'Escola d'Arquitectura de Barcelona. Vam visitar pràcticament tota l'arquitectura, sobretot de la Suïssa alemanya, i bàsicament vam estar a les termes. El Peter Zumthor jo crec que ha tingut molta importància en recuperar aquesta actitud d'arquitectura feta amb un cert silenci. Amb les termes deia que l'arquitectura és com si trenqués la muntanya una mica, no? O sigui, com si aquest edifici estigués a sobre d'una aigua natural, o sigui, d'un jaciment d'aigua natural, i que aquest edifici el vingués com una mica com a abraçar, no? Com a tancar. Que és un edifici fet per petits mòduls i que aquests petits mòduls van envoltant el buit, que són on hi ha les dues grans piscines, l'exterior i l'interior. Quan veus la coberta des de la muntanya, des de dalt, entens perfectament la geometria d'aquests mòduls perquè la coberta segueix les línies que formen els mòduls. I la coberta és una coberta que és quasi com una prolongació del prat que hi ha en una cota més alta. El propietari li insistia que volia que hi hagués un gran rellotge perquè la gent, sobretot els suïssos, no poden fer mai tard enlloc. Se li va ocórrer posar uns pòsters de tant en tant petits i a sobre, del mateix tamany que un rellotge d'home, diguem, d'una esfera d'home, posar-hi el rellotge. Per tant, tu, si vols saber l'hora, t'has de desplaçar en aquest lloc per mirar l'hora. O sigui, no estàs obsessionat per una màquina que t'està marcant el temps. Matèria, lloc, entorns, concentració d'idees. És una mica el terme aquest heideggerià de construir, habitar i pensar. Ell diu, si l'arquitectura, que és el lloc per excel·lència,
on habita l'home és una obra d'art, la gent es anirà formant a mida que va vivint, d'una manera imperceptible. Arquitecturas. El Museo Guggenheim de Bilbao, construido por Frank Gehry, abierto al público en 1997. M'ha agradat moltíssim el Guggenheim. Hi vaig anar que encara no estava acabat i era aquesta sensació d'estar en un lloc que s'havia fet quasi com naturalment. Era fantàstic, hi havia els paletes que treballaven i tot era altíssim i el Gehry allà sota li deien com ho fem? Ho posem així o ho posem així? Bueno, posem-ho així. I això és increïble, normalment ho pots fer a casa teva. Les seves arquitectures són una alegria pel món i llavors això es reflecteix a la seva personalitat també. Jo crec que el Guggenheim ha sigut també la primera manera, la primera moguda per arribar fins a la Ria i fer-la accessible, i fer-la civil, i fer-la per al públic de la ciutat. Jo me recordo i tinc molt fixada aquesta imatge de dues senyores que passaven pel pont, el pont que està molt a prop de l'edifici. Aquestes senyores passaven molt inconscients, molt parlant de les seves coses, i mentrestant allà darrere tenien el monstre que estava sobre seu, perquè l'edifici quasi passa per sobre del pont. Aquestes estructures són fantàstiques. Jo penso que veure aquestes imatges del Guggenheim és impressionant, perquè es tracta com d'una de les primeres vegades on l'arquitecte intenta fer algo que fa la naturalesa, aquesta cosa com de construir d'una manera natural. I llavors l'estructura va absolutament al servei d'aquesta gran muntanya que ha fet l'arquitecte. Bilbao era una ciutat que realment veies una diferenciació entre la part civil i la part industrial. Les institucions, les administracions han vist en els arquitectes els possibles artífecs d'un canvi en la manera d'utilitzar la ciutat i un canvi a través de fer arquitectures. Arquitecturas. La Mediateca de Sendai, construida entre 1995 y 2001 por el arquitecto Toyo Ito. Conec l'obra del Toyo Ito, he visitat algunes obres seves a Tòquio i crec que podríem dir que l'avantguarda de l'arquitectura d'aquest inici de segle es dirigeix cap a Japó. L'arquitectura japonesa té aquests grans mostres com el Kenzo Tange, el metabolisme d'aquella època, les grans estructures. L'art d'Isozaki és el que coincideix amb l'eclosió del moviment postmodern. Per tant, és un personatge molt de memòria, però també de colors, i el Toyo Ito és el següent pas, que és un mestratge molt més zen. És arquitectura del segle XXI en estat pur, perquè té tots els ingredients del que volem. Què és? Primer, desfensa de l'ordre. No és arquitectura impositiva. No hi ha un eix, no hi ha una simetria. Després, l'accés lliure. Una altra virtut que trobo extraordinària és la seva flexibilitat. És molt tímid, és un personatge que és molt més gran del que sembla, i a més ara ve molt a Espanya, està fent diverses obres, perquè d'alguna forma jo crec que el seu estil, diguem-ne, aquí ens ha cautivat molt. Aquest edifici és el paradigma ja de la desaparició. Per exemple, la columna no existeix, explota, es converteix en aquest entramat que sustenta tot. Simplement hi ha unes llesques
que són els forjats, que és el pla horitzontal, però la paret, el mur, l'estructura queda, diguem-ne, descartada. Que tu, agafant un ascensor, puguis visitar i entendre les entranyes d'un edifici, ho he trobat genial. Més senzillesa i alhora més riquesa que aquesta, difícilment la podem trobar en un edifici.